A quarts d'11 d'aquest matí, 5 dotacions dels bombers s'han desplaçat fins al número 137 del carrer Francesc Macià de Granollers, després de rebre un avís que els alertava d'una columna de fum que sortia d'un local. L'immoble afectat ha estat el bar musical Mykonos, on s'ha cremat diferents mobles del seu interior. Segons fonts dels bombers, el foc s'ha produït en un sofà, on s'ha pogut estendre en cortines, cadires i peces de tela. Tot i que encara no es coneixen les causes de l'incendi, els bombers han aconseguit controlar el foc poc després de mitja hora. Els veïns de la zona asseguren que en cap moment han vist flames, però que des de primera hora del matí sí que s'olorava a cremat. Ha cremat, les causes no les sabem, però ha cremat uns sofàs i uns seients i unes cortines que hi havia en aquest local. I bueno, aquest dematí ha començat, bueno, feia una mica d'olor com a goma cremada. He vist arribar els bombers i sembla que la part de dalt s'ha cremat. Es veu que un sofà ha començat a fer fum i a fer foc aquesta nit.